Benvingudes a un nou episodi del podcast de Glacier Song. Feia molt de temps que tenia ganes de tornar a gravar un episodi i no acabava de trobar el moment i tenia ganes també de fer-ne un altre en català per compartir com moltes idees també que em fa il·lusió compartir en la meva llengua. I avui ha sortit com d'una manera molt espontània. No tenia previst gravar podcast avui. Sí que ja fa com dies, no?, que va per allà a l'agenda. Bueno, si tinc un rato gravo el podcast. Però bueno, ja com és un moment també bastant intens d'acabar l'àlbum. I avui, bueno, el plan era... És dimarts, és dia de composició per a mi, que són els dimarts i els dijous. I bé, ja vaig acabar l'última cançó en lletra, que és la de l'Au Fènix, de Fènix. Però per acabar l'àlbum vull també afegir un tema, una peça instrumental, que ara que ja sabeu que si coneixeu una mica el projecte, que els únics instruments són les glaceres, els sons de les glaceres d'Islàndia i com les he anat transformant i produint i dissenyant a nivell sonor. Però això, volia acabar en una peça dels dos sons de l'aigua, de les glaceres, de manera que construïsquen un viatge també. I esta última peça se diu en anglès The Source, que seria com l'origen en general, i també se diu del naixement d'un riu. I clar, per mi és com representa este naixement de tot, una mica, el naixement de l'aigua i l'origen també a la vegada del meu disc, no?, que parteix de sons de cossos d'aigua i, bueno, completament diria, no?, perquè jo també sóc un cos d'aigua, no?, som 70-80% aigua. Llavors avui, el que us dia, era dia de composició i de fet he estat composant, he estat treballant en esta peça durant el matí, però he tingut un flow super bonic i super fluid. M'he sentit com super connectada tot el matí a la creativitat, molt excitada en tot el que ve, en tots els sons, en escoltar la peça. Me produïa molt de plaer i he acabat pronte, no?, podríem dir. I bueno, pues estic aquí el dimarts a la tarda que dic, pues bueno, vaig a ara sí gravar este podcast, perquè a més estic en esta energia super activa, super empoderada, super en ganes de fer moltes coses i en molta vitalitat. Una de les coses que m'ha inspirat avui ha sigut una story que he vist a Instagram de Vicente Méndez, que el seu Instagram se diu Vivir es un arte, i ell és constel·lador i terapeuta, i parlava d'anar en bicicleta i com aprens a anar en bicicleta. Ell parlava de que quan tenim un repte a superar, quan volem aconseguir una transformació, aconseguir un èxit, a vegades això requereix d'una capacitat d'adaptació immediata. I ho relacionava en que quan aprens a anar en bicicleta hi ha algú que te solta, algú en qui tu confies que te solta, i llavors t'adaptes en aquell moment i aprens i ja estàs vivint com aquesta nova realitat de que vas en bicicleta i és algo nou. Posa este èmfasi en l'adaptabilitat, però a mi el que m'ha cridat més l'atenció és la part de que hi ha algú allà en qui tu confies i que aquesta persona te solta. Però he mirat de visualitzar una mica més quins són els passos abans de que te solte, no? I bueno, clar, jo crec que aquí hi ha una persona que en primer lloc t'encoratja, en segon lloc
suaument es penteja cap avant i, en tercer lloc, te solta. I aquesta part és molt bonica, no? Perquè quan te solten ja ets tu qui ho estàs fent. I lo de més ha sigut una mica com este encoratjament, crear la confiança de que hi ha algú que creu que ho pots fer i per això tu acabes també creient que ho pots fer i ho fas quan l'altra persona te salta. I crec que per a mi, certament, en la meva experiència ha sigut aquesta manera d'acompanyar, de que hi hagi algú en qui confiar, que creu en mi i jo també m'empodero per a creure encara més en mi i llavors puc fer la passa, puc donar el nou pas, puc provar algo nou que realment m'entusiasma i va en mi. I a la vegada me fa pensar en les meves pròpies maneres de guiar, que sobretot també ara que començo a la meva comunitat Instint, com és, no? El meu estil de guiar i d'acompanyar, que no és algo nou, perquè ha estat, de fet, des dels 16 anys que he treballat també la majoria. I encara ara tinc un alumne de piano de Londres. He fet de profe de piano des dels 16 anys. I a part també he estat portant grups de veus, diferents cors a Londres, grups també d'improvisació, tallers de creativitat interdisciplinar. És algo que sempre ha format part de la meva pràctica també, però que sí que he tingut una mica de trobar el meu lloc, perquè sí que és cert que dins dels entorns educatius més institucionalitzats m'he sentit com prou limitada, suposo, o que no acabava de poder guiar i acompanyar en la forma que jo crec i que més m'entusiasma. No? Llavors, realment me fa supercontenta poder crear un espai on esta part de mi pugui traure tota la llum en llibertat i sense cap limitació, no? D'alguna manera, i que sigui totalment que allò que creo és allò que desitjo i és en la manera també que desitjo compartir-ho i és en el canal que desitjo compartir-ho i és el moment, i tenir aquesta llibertat per mi és molt important i per mi també és com una celebració que hagi arribat este dia. Per si no sabeu què és Instint, és la meva primera subscripció, una comunitat online en la que em sento inspirada i motivada per a guiar-te en el teu empoderament creatiu, la teva expressió única i la connexió amb el teu instint, no brúixola interna, que és una cosa que parlàvem a l'episodi 5. Tot en una visió d'empoderament col·lectiu alineat en la mare terra, els cicles de la natura i els cicles de la creació. I aquesta comunitat té 2 modalitats, la de Mermaid Sounds, que són sessions sonores en directe, profundament relaxants, a cada lluna nova, treballant també en l'astrologia de cada lluna nova, en cada signe. I tenim grups de Telegram i a part de la versió de Mermaid Sounds Sessions tenim també una modalitat més activa, més de no només inspirar-te i entrar en un món on se t'obrin més possibilitats, connectar en els teus desitjos, en el teu cor i obrir-te també en aquesta llibertat, sinó que a més de sentir tot això fem com el pas 2 d'activar, de fer coses concretes per
portar tot això a la realitat, i això ho fem en les sessions de Creative Power, que són sessions participatives online per activar el teu empoderament creatiu i la teva expressió autèntica, i seran la lluna plena. Teniu més info a nefurmusic.com/instint. I continuo. Los últims mesos de 2023, de fet ja des de maig de 2023 vaig començar també jo a treballar en mentores, en programes online, a entrar en subscripcions de coses que vaig sentir que m'expandirien, que em portarien a un lloc nou i més proper al final a jo mateixa, no? A la meva veritat, que és algo que he rebut de feedback de la primera Mermaid Sound Sessions, no? D'algú que dia he obert una porta en esta sessió en la que cada vegada sento que em puc acostar més a la meva veritat. Per mi el que ha sigut clau, sobretot també quan he treballat en espais més íntims, com l'espai Creatives Intensive amb Nora Navarro, que té el seu podcast El coratge de ser tu, fantàstic també. Quan he treballat ahir ha sigut com molt potent això, sentir que algú està allà i creu en mi i creu que puc fer-ho i creu que puc anar més enllà, i no és algo superficial, sinó que és algo que se sent de veritat, que hi ha esta confiança en el resultat d'alguna manera. No hi ha dubte. I moltes vegades crec que tenim dubtes en nosaltres mateixes quan ens plantegem fer projectes, crear algo, compartir algo, canviar algo, transformar algo. Bueno, durant el procés és quasi 100% probable que surten estos dubtes, i moltes vegades potser hi ha gent que ni arriba a fer el primer pas, no? Que es queda allí en lo dubte un rato o anys, no? I també és natural, no? Dins del condicionament que tenim, però entendre que això forma part del procés i que hi ha algú que sosté també este procés i que t'acompanya i que estarà allà quan vagis a fer el salt i estarà animant-te i estarà celebrant-te i estarà dient-te que sí, pues marca una gran diferència, i jo estic com super orgullosa també de tot este creixement d'estos últims mesos i tot el que està per venir també, que és que em sembla exponencial. I he estat pensant molt també en tots els anys que he estat dedicant-me a guiar en contextos d'aprenentatge musical, en contextos de cors, de corals, de sessions de veu, de sessions de piano. Quin és, no?, el meu punt més fort, per dir-ho d'alguna manera. Crec que, de fet, molts dels meus alumnes, de les meves alumnes que han treballat en mi, han acabat anant molt més enllà del que elles mateixes pensaven que eren capaces d'aconseguir o de fer. Això ho he vist moltíssim. He vist moltíssim gent venir a l'aula i sentir que no podien cantar, per centrar-ho en el tema del cant, que no volien que ningú les escoltés, no? Potser venint a un cor, no? Però que ningú sentigués exclusivament o específicament aquella veu, i que han acabat el curs fent un solo a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa, no? I és un exemple, però n'hi ha molts de persones que pensaven que no podien
i que simplement la meva feina ha sigut no, clar que pots, sí que pots. Realment, moltes vegades també m'han dit que com a que sóc una mica exigent, però crec que aquesta exigència no és i no és absolutament de forçar a ningú, sinó és de confiar, és de dir, no, jo te proposo que facis això i crec en tu i crec que ho pots fer i tracto una mica a totes les persones que treballen en mi en igualtat, diria, en el sentit de que no crec que un sigui millor que un altre i cadascú va al seu ritme i té el seu propi camí. I la meva feina és acompanyar i que cadascú doni el millor de si mateix, no? I a partir d'aquí és que no hi ha este judici de si són bons o no són bons. Hi ha l'acompanyar cadascú en el seu procés i crec que això és algo que sempre he tingut molt present i d'una manera molt natural quan he estat en estos processos. Després també me n'he adonat sempre i també molt recentment obrint tallers de veu que han sigut meravellosos, el cercle de veus. Si algú que aquí escolta el podcast ja heu estat al cercle de veus, tinc com un record superbonic de totes les sessions i amb moltes ganes de que això també sigui una realitat de cara a potser la segona meitat d'est any. Però tornant al tema de la veu, me n'adono que és una realitat també que hi ha moltíssima gent que té vergonya a cantar i que té vergonya a ballar i que té vergonya al final a expressar-se autènticament, a expressar-se lliurement, a expressar-se creativament, a expressar-se en naturalitat de maneres creatives i de maneres que mostren algo de tu que no és racional, que és una essència, que és un color que és molt teu. I s'ha creat socialment esta vergonya a mostrar esta expressió espontània, innata, creativa, que totes tenim, que totes hem nascut en això, que no hi ha cap bebè ni cap xiquet ni xiqueta de pocs anys que li faci vergonya jugar, cantar, ballar, expressar-se. I com és, no? Que anem creixent i anem capant-nos de la nostra naturalitat, de la nostra expressivitat, de la nostra creativitat. Com és? Hi ha diverses respostes en les que podria pensar i segurament hi ha encara moltíssimes més. I me ve una cosa inicialment que està relacionat en un llibre que estic llegint, que estic llegint en anglès i és Women Who Run with the Wolves, o en castellà és Mujeres que corren con lobos, i és de Clarissa Píndola Estés. I bueno, este llibre és bastant totxo, és bastant extens i va explicant diverses històries, diversos contes, podríem dir, on surt com un arquetip de dona salvatge. I a partir d'aquí va fent com un anàlisi psicològic. Ella està molt relacionada amb Carl Jung en quant a que ha treballat com a psicoterapeuta en diríem la metodologia o la inspiració de Carl Jung. No sé si ho dic bé, I és superinteressant i parla de com és supernecessari per a les dones en concret retrobar esta dona salvatge, que al final és el poder intuïtiu, és el poder de la intuïció, és el poder de saber guiar-te a tu mateixa i com
com de fonamental per a ser una dona realitzada, una dona adulta de ple dret, és estar en contacte en este arquetip de dona salvatge, perquè allí és on està tota la nostra saviesa i tot el nostre poder. I, claro, me ve això i relacionat també amb els llops o amb les llobes. Fa poc també vaig escoltar un podcast que es diu Fair Folk, que parla de folklore i de paganisme, de tradicions paganes europees. Té com unes sessions que es diuen almanac, que són com tradicions del mes, tradicions paganes de cada mes, i vaig escoltar-me el mes de febrer perquè parla també està molt relacionat amb la lloba i els llops. I llavors la Dànica, que és l'autora del podcast, fa una mica també la comparació entre els llops o les llobes i les ovelles, no? Com a algo que també culturalment s'ha anat contraposant. I fa l'incís, que em va semblar molt real, de com des de la religió cristiana les persones s'identifiquen amb les ovelles. I no, de fet, la Bíblia parla del ramat, este ramat d'ovelles, en lo que se mos proposa que mos convertiguéssim, no?, per anar tots com pel mateix camí. I hi ha este punt com de naïf i d'innocència, no?, d'una ovella, de que l'ovella sense algú que la guiï no sap on anar, no, sempre hi ha el pastor de les ovelles i pues, les ovelles van detrás, elles no saben. I clar, això és el que se mos proposa, no?, socialment, culturalment, no?, que ve d'esta tradició. Però clar, després està el llop, no?, que de fet s'han com antagonitzat molt, però l'arquetip del llop i de la lloba és d'algú que té llibertat, que sap el que vol, que sap per on anar i que segueix el seu instint i té una part també molt nodridora, no? La lloba, de fet, parlava la Dànica de que hi ha com moltes històries d'estes llobes que amamanten inclús bebès humans, no? I bueno, això em sembla com un punt de partida molt interessant de no destacar, formar part del ramat d'ovelles. És este condicionament que tenim per a ser menys poderoses al final. Perquè si no sabem cap a on hem d'anar, si necessitem sempre un pastor, si no podem pasturar-nos a nosaltres mateixes, pues clar, són molt més manipulables. Pues hi ha un sistema aquí que s'entén que esta és la realitat que fa que funcione este sistema i els sistemes de poder que hi ha. En canvi, si cadascú és una lloba, és un llop, té instint, sap per on anar, sap com aconseguir el que és bo per a ell i per a la comunitat, pues, bueno, de cop potser tenim un altre sistema, no? I bueno, interessant, no? Ara que, no? Connectant amb l'astrologia, que comença Plutó en Aquari, esta com nova era que representa molts de canvis de sistema en este trànsit durant els pròxims 20 anys i que se suposa que traurà una revolució i construirà un món més just, més social, més igualitari, però d'una manera totalment nova que no ens podem imaginar, no? Llavors, per una banda tenim com a possible raó de per què fa vergonya cantar, expressar-se, ballar, este condicionament d'ovella, d'homogenització, d'una innocència, de poca saviesa interna, i que això fa que hi hagi potser una certa vergonya inconscient a no ser esta ovella que s'espera de tu, no? Que és el que
socialment s'espera de tu al final. Perquè al final una persona empoderada és una persona que s'expressa lliurement i és indiferent, no és important si formem part d'un ramat o si encaixem dins d'aquest ramat. L'important és la nostra veritat interna i ser fidels a això. I aquí és on se fa el pas d'una cosa a l'altra, i a nivell pràctic una de les maneres en què es pot manifestar això és sent una persona que se sent còmoda expressant-se creativament. I sobretot de maneres també que tenen a veure amb el cos, amb la veu i el cos. Perquè aquí també s'ha posat molt de condicionament de vergonya i d'estigmes. Una altra cosa que també és molt comú és que hi ha un cert tipus també de professor, professora que se'ls hi passa pel cap dir a les persones que no són vàlides en algo, que no poden, que no valen per anar això, que no tenen capacitat, que no tenen talent. Jo cada vegada que ho penso me sorprèn més. Però bueno, també entenc que és una repetició, no?, del patró. És una repetició, tu te formes, tu no saps com ajudar a un alumne o una alumna i després, bueno, no té capacitat aquesta persona. Llavors, crec que la majoria de persones ens han trobat, jo també m'he trobat en professors, professores que m'han dit que no valia per a la música, etc. Però llavors m'agradaria compartir este missatge que em sembla molt important, de que si algú alguna vegada t'ha dit o algú alguna vegada te diu que no vals en algo, que no tens capacitat, que no tens talent per a algo, este comentari no està fent referència a la teua capacitat, posa-li de cantar. Si algú et diu que no pots cantar, que no pots afinar, no està parlant de tu. Este comentari està parlant de la persona que te l'està dient, perquè la persona que te l'està dient és incapaç d'ajudar-te. I el que està dient este comentari és això mateix. Això parla de la incapacitat d'este professor o professora per acompanyar-te, per ajudar-te a tu en concret. I no passa res tampoc, vull dir, cadascú, no tothom podem ajudar a tothom tampoc. Llavors, simplement, esta persona que fa este comentari té una incapacitat per a ajudar-te en este moment precís i no se'n dona compte i t'està tirant la culpa damunt teu de que hi ha una situació que no progressa o el que siga. I totes naixem en diferents dons, en diferents habilitats, i hi ha coses que són més difícils per a unes persones i més fàcils per a les altres, i això és una realitat. Però que sigui difícil, que presente un repte, que presente un aprenentatge, justament, no vol dir que no sigui possible, perquè, òbviament, si la nostra actitud com a acompanyants de l'aprenentatge, com a guies, com a professores, com a professors, és jo transmeto el que sé i qui no ho pilla és perquè no té capacitat, doncs, clar, si volem que tots els alumnes que tinguem ja ho saben tot, doncs quina feina estem fent. Sempre pot haver transformació des de qualsevol punt, on estigues. I relacionat altra vegada en la capacitat per cantar, que moltes persones els han dit que no saben, que no poden cantar i s'han quedat allí i no han anat més enllà. Vull també dir-vos que hi ha un component molt important per al saber afinar, que està relacionat en la confiança que tu tens en tu mateixa, en la teua seguretat personal. També hi ha la part d'entrenament auditiu que també se fa, però jo, per exemple, sempre he tingut una veu bonica, és un dels meus dons, però no sempre he afinat, no sempre he sapigut afinar per molta música que sapigués.
quan jo vaig començar a estudiar cant, que és quan estava a l'ESMUC estudiant pedagogia musical allà. Crec que hi havia moments que me costava afinar i realment va ser un dels moments més durs de la meva vida aquella època. Estava molt desconnectada de mi mateixa, no em sentia gens recolzada, no em sentia gens estimada i tenia una autoestima per terra o més avall. Llavors, clar, jo allí va ser quan realment vaig tindre més professores. I també vaig tenir professores que no em van saber ajudar com jo necessitava en aquell moment. I sento que quan he après més a cantar bé, ha sigut realment d'una manera autodidacta i ha sigut quan jo he treballat la confiança en mi mateixa, quan jo m'he sentit segura en qui soc i en què faig i m'he donat a mi mateixa aquesta confiança. I per fer-ho vaig anar a cantar al carrer durant un any per diverses ciutats d'Europa. I aquí, fent este procés, és quan vaig agafar més confiança en mi mateixa, em vaig proposar com este repte i vaig avançar segons la meva percepció. És quan vaig avançar més en la meva capacitat d'afinar. Me vaig acceptar i me vaig estimar i me vaig donar una oportunitat que en els marcs educatius que em vaig trobar no em van acabar de donar el que jo necessitava. I vull acabar aquest episodi en un missatge que he vist també avui a Instagram, al compte d'Agustina Brun, que és un missatge que ressona molt en mi, que crec que aquesta és l'actitud, que segurament fer aquesta declaració d'intencions segons el condicionament que tenim se pot considerar d'una persona creguda, flipada, tot el que volguéssiu, però a mi m'empodera i la vull compartir. Triomfaré, seré exitosa, aconseguiré tots els meus somnis i compliré totes les meues metes, i no per a callar-li la boca a ningú, sinó per a demostrar-me a mi mateixa que sóc gran i que no tinc límits. Lluitaré per tot allò que vull, perquè jo sempre vaig poder, sempre puc i sempre podré. Desitjo que estigues orgullosa de tu mateixa a cada pas, que tingues la fortalesa per a començar, seguir, perseverar, superar els reptes i els obstacles fins a aconseguir-ho. Això és el que jo desitjo per a totes vosaltres i us espero a la comunitat Instint per a avançar juntes i animar-vos i encoratjar-vos, donar-vos una mica d'impuls cap avant i deixar-vos anar i desplegar les ales. Una abraçada.